vila detingut a Sant Antoni un jove de 24 anys, també de nacionalitat espanyola, com a presumpte autor d'un delicte de tràfic de drogues. Va ser a l'aeroport on agents de vigilància duanera varen detectar que l'individu portava un paquet sospitós. Per això varen coordinar junt amb la Benemèrita un dispositiu policial per localitzar-lo. En el moment de la detenció portava sobre un quilo d'haixix fraccionat en diverses tauletes.